Hola, molt bona tarda. Creix el nombre de persones en risc d'exclusió social que Creu Roja Terrassa va atendre el 2012. Ho fa en un 55%. Els programes contra la pobresa i la gent gran són els que han tingut més usuaris. La dada positiva és que l'entitat té cada vegada més voluntaris i socis. Aquesta és la notícia amb la qual comencem avui l'informatiu tarda, però n'hi ha més. Són aquestes. L'hotel La Mola passa a formar part del grup Hilton. L'establiment compta amb 186 habitacions, un gran spa i més de 4.500 metres quadrats de sales de reunions i esdeveniments. Atlètic i Club Egara afronten a casa el primer partit de les semifinals del play-off pel títol davant el Polo i el Club de Campo, respectivament. Toca guanyar diumenge per sumar el primer punt de l'eliminatòria. Jaume Canyameres ha donat una col·lecció del seu fons documental a l'Arxiu Històric Comarcal. Molta de la documentació està relacionada amb les col·lectivitzacions d'empreses terrassenques durant la Guerra Civil. El 2012, la Creu Roja va haver d'atendre més usuaris que el 2011, un 55% més. Els programes contra la pobresa i també a favor de la gent gran són els que més usuaris van tenir. La dada positiva, però, és que cada vegada hi ha més socis i més col·laboració. El nombre de persones en risc d'exclusió social que Creu Roja va atendre el 2012 va créixer un 55% respecte a l'any anterior. És la dada principal de l'informe d'activitat de l'any passat. Un total de 13.440 persones van rebre algun servei o ajuda de Creu Roja o bé van participar en alguna de les seves activitats. Un de cada tres usuaris, uns 4.200, ho van fer a través de programes de lluita contra la pobresa i exclusió social, un de cada quatre en temes de gent gran i un de cada cinc en infància i joventut. Respecte al 2012, el nombre d'usuaris ha crescut en els àmbits de gent gran un 20%, formació i socors i emergències en un 14%. En canvi, ha baixat gairebé un 60% el nombre d'usuaris dels programes d'immigració i convivència, un 14% el de persones amb discapacitat, un 6% el d'ocupació i un 2% el de polítiques de gènere i d'infància i joventut. Davant de les dades, Creu Roja insisteix en la necessitat de treballar a favor de la inclusió social des dels diversos àmbits de la societat. L'entitat alerta que la caiguda del finançament públic obliga a reformular i reorientar alguns projectes. De l'informe de Creu Roja també en surt una bona dada, que la seva organització ha crescut a Terrassa. Avui té 600 voluntaris, un 17% més que l'any passat, i 7.519 socis, 500 més. L'hotel La Mola ja forma part del grup Hilton. L'adquisició de l'hotel respon a l'estratègia d'expansió de la cadena a Espanya, on ja disposa de 8 propietats després d'aquesta incorporació, i la posada en marxa a Sevilla del primer Hilton Garden Inn. L'hotel La Mola ha passat a formar part del grup Hilton Worldwide. Després de diverses reformes, l'establiment ha obert les portes com a DoubleTree by Hilton Hotel and Conference Center La Mola. L'adquisició de l'hotel respon a l'estratègia d'expansió de la cadena Espanya, on ja disposa de 8 propietats després d'aquesta incorporació i la posada en marxa a Sevilla del primer Hilton Garden Inn. L'hotel terrassenc compta amb 186 habitacions i suites, 800 metres quadrats d'espa i més de 4.500 metres quadrats de sales de reunions i esdeveniments. Un dels reclams que ofereix l'equipament és la seva proximitat al Parc Natural de Sant Llorenç del Munt i també al Reial Club de Golf al Prat. L'empresa DoubleTree by Hilton es va introduir a Espanya fa 4 mesos amb un hotel a l'Empordà. Amb aquest i el de La Mola, el grup compta amb una cartera de 38 hotels operant a 13 països de tota Europa i 330 arreu del món. L'hotel La Mola, situat a la finca de Can Bon Vilà, va entrar en servei per primera vegada el mes d'agost de 2008. Dissenyat per Fermín Vázquez, destaca per la seva mimetització en l'entorn natural. En aquell moment era propietat de l'empresa Laietana i formava part de la cadena hotelera Principal Hayley. Nous reptes, noves oportunitats. Sota aquest títol, el despatx d'advocats Palau Rius ha organitzat aquest dijous una jornada on s'han donat claus per optimitzar els negocis en aquests moments de crisi econòmica. El bufet Palau Rius ha organitzat una jornada empresarial sobre nous reptes i noves oportunitats. L'acte, celebrat al Centre Cultural, ha comptat amb la participació de l'economista i sociòleg Salvador Cardús, el president del Consell General del Col·legi d'Economistes Valentí Pic i els socis directors de la firma, Francesc Palau i Enric Rius. Enmig de l'actual panorama de crisi econòmica i empresarial, el despatx d'advocats ha proposat un punt de trobada per les empreses amb l'objectiu de proporcionar nous horitzons per optimitzar els negocis en temps de crisi. Una de les característiques de l'economia espanyola
és que tenim unes poques però grans empreses multinacionals i tenim un gran teixit de microempreses. I precisament el que ens falta és un teixit de mitjanes empreses. La iniciativa s'enmarca en la dinàmica de treball i filosofia empresarial de Palau Rius, firma que assessora i dona servei professional a l'empresa, amb servei de bufet d'advocats, assessorament financer i estratègic, legal i tributari i gestió comptable i laboral. Aquest dijous s'han entregat els premis del concurs Renta4. Al certamen, els participants havien de gestionar 60.000 euros a la borsa. Una inversió, això sí, fictícia. La rubinenca Cristina Cobos ha estat la guanyadora en aconseguir una rentabilitat del 6,58%. La segona classificada de Terrassa ha estat Anna Camats, amb una renda del 5,58%. I en tercer lloc ha estat també pel terrassenc Sergio Izquierdo, amb una rentabilitat del 5,19%. El concurs s'ha fet online durant un mes i mig. L'objectiu ha estat donar a conèixer el banc d'inversions Renta4. Els premis s'han lliurat a la seu del nou banc, al carrer Arquímedes, amb Torrella. La Diputació de Barcelona ha iniciat una campanya d'inspeccions de consum. A Terrassa afecta els locals de venda de peix i carn de vacum. A les visites es revisen aspectes com l'etiquetatge del producte. Terrassa participa en una campanya que promou la Diputació de Barcelona per conscienciar tant la ciutadania com el sector empresarial que la inspecció de consum ajuda a millorar la qualitat, estimula la competència i promou el comerç local. Durant aquest mes d'abril, un equip de tècnics de consum de la Diputació i acreditats per l'Ajuntament visiten els establiments de venda de carn de vacum i de peix. Comproven el compliment de la normativa d'etiquetatge dels productes que tenen a la venda. Si detecten un error, els hi comuniquen perquè el puguin corregir. En carnisseries ens trobem que tota la informació d'origen de l'animal moltes vegades la tenen. Llavors et trobes que aquell paper no li donen importància i no el comparteixen amb el consumidor. Vull dir, no és que no hi hagi un incompliment, és que no saben que aquella informació és important i que l'han de traspassar al consumidor, no? Però en principi no ens trobem amb cap persona que l'origen de la carn no el pugui identificar, per exemple. I en peix els hi costa una mica més perquè representa que l'etiquetatge ve d'una manera enganxat a caixes i llavors traspassar-ho a la parada és una cosa que dona una mica més de feina i que no tenen l'hàbit. Des de l'Ajuntament se senten satisfets del funcionament de la campanya, que s'enmarca en les accions de la xarxa local de consum de la Diputació. Recorden que no es tracta de cap inspecció sancionadora, sinó d'avaluació del compliment de la normativa. Que els botiguers puguin perdre una mica la por i que entenguin que si compleix aquesta normativa tothom guanya i que també si identifiques tots els productes, doncs també el consumidor se sent més a gust i tothom es beneficia d'aquesta acció. Els comerciants veuen amb bons ulls aquestes campanyes perquè els ajuden a posar-se al dia en un moment en què el consumidor cada vegada és més exigent. Estic totalment a favor, perquè considero que la informació és vital pel consumidor. Aleshores, a partir d'aquí es fa el que es pot per tenir-ho com correspon. Cada cop la gent té més interès en saber què està menjant i trobo que està molt bé perquè així també ens fa una mica estar a l'aguait, no? De dir no baixem la guàrdia i tinguem les coses en condicions. A banda de Terrassa, participen en la campanya d'inspecció els municipis d'Arenys de Munt, Badalona i Olivella. Aquest dijous a Terrassa s'ha celebrat el Dia de les Esquadres, un acte de reconeixement a la tasca d'aquest cos policial. Enguany l'historiador Josep Puy ha estat l'encarregat de fer la ponència inicial de l'acte. Els Mossos d'Esquadra han celebrat aquest dijous el Dia de les Esquadres de l'Àrea Bàsica Policial de Terrassa amb un acte commemoratiu que, com en les darreres edicions, s'ha fet a l'Auditori Municipal. L'historiador Josep Puy ha estat el convidat aquest any a fer la ponència inicial. La seva intervenció ha estat documentada amb fotografies que han recollit part de la història del segle XX a Terrassa amb la presència de la policia catalana i els canvis polítics abans i després de la Guerra Civil. Puy s'ha centrat en la vida de Feliu Domènech, un mosso d'esquadra terrassenc que va patir les condicions d'un camp de concentració després del conflicte bèl·lic. El cap de l'àrea bàsica policial de Terrassa, l'intendent Antoni Flores, ha valorat positivament el descens de l'activitat delictiva en aquest últim any, malgrat la crisi econòmica. Sobretot a tendència a aquells altres delictius
que poden posar més en perill a la persona, a la pròpia integritat del teu espai, de la teva vivenda. En aquest aspecte hem tingut una reducció, fins i tot amb algun il·lícit penal, d'un percentatge prou elevat, la qual cosa, evidentment, ens congratula a tots. Per la seva banda, l'alcalde de Terrassa, Jordi Ballart, s'ha referit al valor que tenen com a servidors públics els agents dels Mossos d'Esquadra. La crisi econòmica, social i política fa més difícils, sens dubte, la vostra feina. Abans esmentava dues paraules inseparables, com són la seguretat i la llibertat, i n'afegiria una tercera, que és el respecte. Per mi són els valors clau de l'actuació policial i també de qualsevol servei públic. L'acte ha servit, entre d'altres coses, per felicitar i distingir els membres del cos de la Policia Autonòmica Catalana, que amb la seva participació han ajudat a evitar delictes. També s'ha fet el lliurament dels diplomes del concurs de dibuix infantil, que ha tingut lloc amb motiu d'aquesta celebració. Les escoles participants han estat Nova Electra i Vedruna. Comencem els esports avui divendres amb les semifinals dels play-off de la divisió d'honor masculina d'hoquei herba. Tant l'Atlètic com la Gara juguen a casa el primer partit. Els de Can Sales es veuran les cares amb els primers classificats, els barcelonins del Polo, i els del Pla del Bonaire amb els madrilenys del Club de Campo. Toca guanyar diumenge per sumar el primer punt de l'eliminatòria i viatjar amb opcions a Barcelona i Madrid el cap de setmana vinent. Atlètic i Club Egara afronten a casa el primer partit de les semifinals del play-off davant Polo i Club de Campo, respectivament. Els defensors del títol hauran de lidiar amb el campió de la fase regular. Els enfrontaments d'aquesta temporada són adversos per als de Roger Pallarols, amb empat a 2 a casa en la primera volta i derrota per 3-0 a l'Eduardo Dualde. El tècnic de l'Atlètic, però, creu que el seu equip està preparat per aquest partit. L'equip s'ha tret una mica la por de sobre o la baixa confiança que podien tenir a l'inici de temporada per les moltes baixes que teníem. O sigui que penso que l'eliminatòria està al 50% i guanyarem si juguem el nostre hockey, si els hi perdem la por i el respecte, si no mirem els números que han fet, si no mirem que quasi no han perdut cap partit. Nosaltres hem de ser un equip valent, anar a atacar, que és el que sabem fer millor, i el que on jo tinc la sensació que és el Polo és on pateix una mica més, no?, en defensa. Jordi Carrera, absent fa setmanes per un dit trencat de la mà esquerra, podria entrar en la convocatòria, però Iñaki Freixa es baixa pràcticament segura per un fora esquins de turmell. Per la seva banda, l'Egara arriba en forma als play-off aconseguint la victòria davant Polo i Club de Campo. Amb els madrilenys, el conjunt de Ramon Rius va perdre per 1-3 al Pla del Bonaire, però fa unes setmanes els va golejar a domicili per 2-5. El tècnic ratllat confia en l'experiència adquirida pels joves al llarg d'aquests últims 3 anys i la veterania de jugadors com Pol Amat, Edi Tubau i Eduard Bos per sumar el primer punt. Precisament aquests són els partits que a tothom li agrada jugar, no? I són partits, doncs, que hi ha una certa tensió, que hi ha un cert nerviosisme, i per tant aquests partits penso que són on realment els jugadors que realment tenen nivell és on treuen tot el seu potencial, no? I haurem d'estar molt, molt atents, molt, molt ficats en el partit, i aprofitar les ocasions que tinguem, que possiblement seran poques, i les poques que tenim les hem d'aprofitar, i hem de mirar, doncs, que el penalti corner, doncs, així com al llarg de la temporada no hem estat massa fins, doncs, que ens puguin entrar, no? Pere Arc, amb la mà trencada en l'últim partit, i Vicenç Ruiz, encara recuperant-se d'un dit trencat, són baixa per tot el play-off. Els partits a Can Sales i al Pla del Bonaire començaran a 1:15 del migdia i es podran seguir pel 95.2 Ràdio dins la programació de l'Esport Directe. I en waterpolo, el Club Natació Terrassa també està immers en el play-off. L'equip de Dani Nart juga aquest dissabte el primer partit de quarts de final. Ho farà contra el Mediterrani. Una eliminatòria molt igualada i oberta. És l'hora de la veritat. El Club Natació Terrassa ha de demostrar aquest dissabte que arriba en bona forma als play-off de la divisió d'honor masculina de waterpolo. El Mediterrani posarà a prova el conjunt de Dani Nart en el primer partit de quarts de final, que es disputa a la piscina Josep Vallès. Els enfrontaments directes entre tots dos equips no poden ser més equilibrats, amb victòria dels agarencs a Barcelona en la primera volta i triomf dels de Sants a l'àrea olímpica en l'últim segon. Per aquesta raó, el Natació preveu una eliminatòria molt oberta entre dos equips a l'alça. El Mediterrani i nosaltres, en aquesta lliga, probablement som ànimes bessones, perquè els dos equips, jo crec que tenim molta confiança en el nostre joc. Ho han passat bé durant la temporada. El Mediterrani va començar de menys a més, que és la millor manera de jugar, de tenir una temporada.
i nosaltres doncs, hem estat a dalt tota la temporada. No? També m'espero una piscina difícil, amb l'entorn volcat pel seu equip, també una afició que ha disfrutat del joc del seu equip i que voldrà empènyer-lo, no?, de la millor manera possible, el més amunt possible. Tenen bon equip, tant a interior com a exterior, i esperem un partit molt dur, que ells aniran a per totes. Nosaltres estem molt motivats també per això. Sabem que també podem guanyar el Sabadell, que seria el possible rival de semifinals. Llavors aquesta motivació d'arribar a la final, quan aquest any a millor no s'esperava que el Terrassa estigués aquí, si per nosaltres i per tot el waterpolo d'Espanya seria molt important. En cas de victòria, el natació podria sentenciar el passi a semifinals el proper dimecres. Una derrota, en canvi, posaria màxima pressió als agarencs, que estarien obligats a guanyar a casa els dos partits de la sèrie. I en futbol, el Terrassa encara pot aconseguir arribar a la quarta posició per poder disputar el play-off d'ascens. És difícil, però no impossible. Ara, està obligat a guanyar aquest diumenge contra el Vic. El partit es podrà veure a Canal Terrassa Vallès. El Terrassa afronta la 33a jornada amb l'obligació de guanyar i esperar una ensopegada del Manlleu. Els de Miqui Carrillo saben que aconseguir la quarta posició és difícil, i més després dels resultats del passat diumenge, però no impossible. Els agarencs tenen una bona oportunitat per tornar a apropar-se als d'Osona, dels que els separen 6 punts. Reben a l'Olímpic el Vic, equip que ocupa llocs de descens i que no pot fallar si vol mantenir la categoria. Qui sàpiga aguantar millor la pressió s'emportarà els 3 punts. Els biguetans han abandonat l'últim lloc de la classificació gràcies als seus dos darrers triomfs i contra rivals directes en la lluita per la permanència, Palamós i Balaguer. El Vic arriba a Terrassa amb les baixes segures de Pol Coll i Marcel Verdaguer, sancionats. Carrillo, però, tampoc podrà comptar pel mateix motiu amb Sergio Montero, que s'uneix a les absències de Vinuesa i Javi González, lesionats. Així doncs, Marc Vilajosana recuperarà de nou la posició de davanter centre en l'11 titular. José Páez Brine serà l'àrbitre encarregat de dirigir aquest partit, que començarà a les 5 de la tarda. Es podrà seguir en directe pel 95.2 Ràdio i en diferit a partir de 7:45 de la tarda per Canal Terrassa Vallès, dins la programació dels esports en xarxa de la xarxa de televisions locals. El jugador d'hoquei Santi Freixa ha participat aquest dijous en una taula rodona a Sant Cugat. El tema de la xerrada ha estat els Jocs Olímpics i el CAR, una jornada emmarcada dins el 25è aniversari del Centre d'Alt Rendiment. La cita ha reunit alguns dels esportistes més il·lustres que han passat per aquestes instal·lacions. A més de l'agarenc, a la taula rodona han participat la nedadora desincronitzada Ona Carbonell, l'exatleta Valentí Massana, l'exgimnasta Gervasio Defer o l'actual seleccionador femení de waterpolo Miki Oca. Durant l'acte s'ha posat de manifest l'estreta relació del CAR amb el moviment olímpic. Veus deportistes olímpics, et passeixes per aquí i veus medalles, jo respiro Jocs Olímpics i sobretot l'any olímpic. No? L'any olímpic és molt especial, no? Des de que comença fins que acaba. Hi ha programacions molt específiques per arribar als Jocs Olímpics doncs, al màxim i el CAR, pel que ha sigut el hockey herba, ha tingut una transcendència especial. Ah, no, sigui aquí. Jaume Canyameres torna a donar a la ciutat una àmplia col·lecció de documents històrics relacionats amb la Guerra Civil a Terrassa. En aquesta ocasió, els documents recullen com es van viure les col·lectivitzacions empresarials entre el 1936 i el 1939. L'activista cultural i home compromès amb la ciutat, Jaume Canyameres, ha fet una donació de gairebé un metre lineal d'una àmplia col·lecció del seu fons documental. Més de la meitat d'aquesta documentació està relacionada amb les col·lectivitzacions d'empreses a Terrassa durant la Guerra Civil i que ara es recullen en el llibre I les xemeneies continuaven fumejant, col·lectivitzacions i control obrer a Terrassa entre el 1936 i el 1939. És una documentació molt fresca, molt agradable, perquè veus la bona voluntat i la dedicació de la gent i l'esforç que posaven uns i altres, com per exemple anar a buscar un empresari que estava amagat i portar-lo a la feina perquè ell era el teòric i sabia de què anava i l'acompanyaven cada dia a casa seva perquè no li passés res, perquè evidentment aquí va haver una gent revolucionària
una gent amb les seves idees, totalment respectables, el que sigui. Però la veritat és que la ciutat i els treballadors tenien de viure. Canyameres és conegut arreu del país per la seva important biblioteca sobre la Guerra Civil, una col·lecció que va cedir al Memorial Democràtic. En el fons, cedit aquest dijous, també hi ha documentació sobre l'escoltisme i d'empreses com la llibreria Ànfora, Junyent i Vallhonrat, entre d'altres. A l'acte de presentació, a l'Arxiu Comarcal hi ha participat l'exalcalde Manuel Royes, que ha fet el pròleg del llibre. En els parlaments s'ha destacat la seva honestedat, generositat i compromís amb Catalunya. Canyameres és reconegut per la seva trajectòria cultural, política i social, impulsor de grans causes, defensor de la ciutat i promotor de la cultura del seu país. Per dues vegades va ser regidor de la ciutat, és medalla d'honor i Creu de Sant Jordi, entre d'altres reconeixements. Una ruta gastronòmica pels productes de la comarca. Aquesta és la proposta que ens fa el xef terrassenc Artur Martínez amb el seu llibre La cuina del Vallès. A més de receptes, podrem trobar reflexions sobre la sobirania alimentària i la globalització. El xef terrassenc amb una estrella Michelin, Artur Martínez, ens descobreix en un llibre decorat d'edició i nombroses fotografies el gran ventall de productes naturals per a l'alimentació que es produeixen al Vallès. Amb el subtítol de l'expedició gastronòmica d'Artur Martínez, el cuiner ens proposa un recorregut gastronòmic per la comarca. Toco molts temes, sostenibilitat, la sobirania alimentària, que és un concepte que hem de començar a parlar, què són els productes bons, què són els productes nets, què és la globalització, què són els components químics. Avui hem de començar a reflexionar sobre el que mengem. El llibre presentat aquest dijous al Teatre Principal convida el lector a fer un itinerari gastronòmic per més de 50 aliments que es cultiven a pocs quilòmetres dels centres de les ciutats. L'alcalde ha destacat el compromís d'Artur Martínez amb la ciutat. Penso que els ingredients d'aquest llibre realment són una barreja del que expressa precisament una persona emprenedora com ell, no? Que és la tradició i la innovació, que és el risc, que és també la passió. I, sobretot, jo m'agradaria destacar-ho avui aquí, és aquest compromís ferm des de sempre amb la ciutat, amb la cultura, amb el nostre entorn, amb el paisatge i amb la terra, no? En el sentit doncs, literal de l'expressió. A banda dels productes més coneguts com la botifarra tarragada i la de músic, la mongeta del ganxet o el cigró menut, Martínez ens descobreix la col de paperina i els moreus de matadepera, entre altres aliments. La cuina del Vallès Occidental inclou receptes per fer a casa en una aposta per la innovació, però també per la proximitat de la gastronomia de la comarca. Més de 7.000 alumnes terrassens de 35 centres d'ensenyament han participat en la 13a edició del concurs de punts de llibre que organitza anualment el PAME amb motiu de la Diada de Sant Jordi. Aquest dijous s'han lliurat els premis als guanyadors. L'acte, presidit pel regidor d'Educació, Manel Pérez, s'ha fet a la Biblioteca Central de Terrassa i ha comptat amb la presència de la professora de l'IES Blanchard, Marta Ruiz, i de representants dels patrocinadors del concurs, la llibreria Cinta i la cooperativa Bacus. El primer premi a la categoria d'educació infantil i cicle inicial i mitjà d'educació primària ha estat per a Ona Llam Bonastre, alumna de quart de l'Escola Cultura Pràctica. Carlos García, alumne de primària de l'Escola Municipal d'Educació Especial Fàtima, s'ha emportat el segon, i Martí Codina, de l'Escola Pia, el tercer. Pel que fa a la categoria cicle superior d'educació primària, educació secundària i tallers ocupacionals, el primer premi ha anat a parar a les mans del Centre de Paràlisi Cerebral Ciutat de Terrassa de Prodis. Els alumnes de l'escola Pia Pere Grau i Anna Solana han guanyat el segon i tercer premi, respectivament. La Generalitat pagarà 10.000 euros al Club de Jazz d'Amics de les Arts i Joventuts Musicals. És el principal compromís adquirit a la reunió de la Junta de l'entitat amb el conseller de Cultura, Ferran Mascarell. El president d'Amics de les Arts, Josep Casajoana, ha valorat positivament la trobada. Considera que el conseller reconeix la trajectòria, la qualitat i la incidència cultural del Festival de Jazz de Terrassa en el territori. Casajoana assegura que aquests diners suposaran un respir per les finances de l'entitat. Serviran, afirma, per liquidar el pressupost dels festivals de jazz de 2011 i un 10% del que queda per abonar de l'edició del 2012. L'entitat demanarà la subvenció d'aquest any en el mateix moment que s'obri la convocatòria.
Doncs amb aquest apunt cultural ens acomiadem. Recordin que poden continuar informats a través de la ràdio municipal i també de les xarxes socials i a través d'internet, del portal terrassadigital.cat. Gràcies per la seva atenció i ens tornem a veure dilluns. Que passin un bon cap de setmana.